La innovació a nivell social no és donar resposta només a les necessitats perentòries. Veritat, nosaltres hem augmentat els pressupostos socials amb un 43%. Nosaltres podem dir, quan tothom diu aquests retallen, nosaltres no retallem res. No existeix les retallades a nivell de l'Ajuntament. Doblarem les necessitats de recursos d'atenció domiciliària, però nosaltres hem de ser capaços d'innovar. Innovar és el programa Radars, això és innovar, això és estendre-ho a tots els barris, en els 73 barris de la ciutat. Innovar és fer el programa Vincles, hem sigut capaços d'inventar-lo. Ara ve un repte molt més complicat, que és implementar-lo. I nosaltres hem de fer una cosa molt, molt, molt important, que és l'aposta de la formació de la gent i el ser capaços de col·laborar amb entitats del tercer sector per formar la gent, per fer que puguin entrar en el mercat de treball. I hi ha una altra cosa que ens hem de plantejar i en la que farem un especial esment durant tots aquests 4 anys, que és l'habitatge. Hem de ser capaços de fer habitatge, propietat municipal, poca història, propietat municipal, de lloguer a un preu assequible. No hi ha equació social sense habitatge. Les desigualtats socials, que tant se'n parla, que augmenten, jo crec que s'estan estabilitzant, però la lluita contra les desigualtats es fa sobretot treball, habitatge i educació. Tot el que fem només té un sentit. Donar resposta a la gent, atendre les persones, que la gent arribi a dir que Barcelona és la millor ciutat del món per viure. Moltes gràcies.